Aquesta setmana torna a la gran pantalla l'oscaritzat actor George Clooney, protagonitzant un thriller gravat íntegrament a Itàlia, El Americano, aquest divendres al cinema Vigatà. Lo dejo. Jack és un solitari, un autèntic mestre entre assassins. Una feina a Suècia no acaba tan bé com estava previst per a aquest americà i li deixa clar al seu contacte Larry que la seva pròxima missió serà l'última. Jack es trasllada a Itàlia, on es refugia en un poblet i comença a gaudir lluny de la mort. Hago lo que sé hacer. Los belgas creen que alguien ha ordenado seguirte. Tienes una larga lista de... Una dona belga, Matilde, li comunica que la seva pròxima missió té a veure amb la fabricació d'una arma. Jack es sorprèn a si mateix fent amistat amb el capellà del poble, el pare Benedetto, i tenint un romanç amb la Clara. Todos pecamos. Tenía motivos para hacer lo que he hecho. No me quedaré para siempre. Llévame contigo. Se puede llegar a un hombre si tiene a Dios en su corazón. Dios no está muy interesado en mí, padre. Et deixaràs perdre aquesta dosis de misteri i acció? Aquest divendres El Americano al cinema Vigatà. Pots aconseguir les entrades a la guixeta dels cinemes o a la web sucrescines.com.